La navasenca Gemma Vilalta, Francesc Trias de Gaià i Toni Jansà de Vilanova i la Geltrú han creat l'empresa Ecological Online and Events. Es tracta d'una associació que ha creat el producte Ecological Box, una caixa de fusta que serveix per fer un pícnic ecològic i gourmet per a dues persones o bé per fer un regal. La presentació va tenir lloc al restaurant de Gaià, al Bages, acompanyada d'una degustació dels productes que formen part del kit a càrrec de proveïdors i productors. La caixa conté cava, embotit de Gaià, pernil de gla, oli d'oliva, paté de tomàquet, pa torrat, postres de músic i vi dolç, entre d'altres, tot amb segell ecològic i de proximitat. Pot ser un esmorzar, pot ser un brunch, pot ser un dinar, un berenar, un sopar. Tot dependrà de l'experiència que pugui tenir doncs, cada persona. Està pensat per tal de que ho puguis prendre a qualsevol lloc, és a dir, tens tot el que necessites per diguéssim, disfrutar d'aquesta combinació a dintre d'una caixa de fusta. En aquesta caixa hi pots trobar un mocador de farcell. La idea, de fet, ve d'aquí, neix dels nostres orígens, no? De que naixem a la Catalunya central, una terra on hi ha hagut vinya, on hi ha agricultura, on hi ha doncs, una història. No? I jo recordo doncs, de petita, doncs, el meu avi doncs, tenia mocadors de farcell per anar a la vinya. No? Llavors, partint d'aquesta idea, vam dir, doncs, per què no fem un mocador de farcell modern, no? que sigui doncs, pràctic, que sigui adaptat als nostres temps. Per això doncs, l'embalatge principal és una caixa de fusta, però el mocador de farcell també fa doncs, de packaging, no? Fa de que els productes que hi ha a dintre no es trenquin o no es malmetin. Vilalta, enginyera electrònica, Trias, soci del restaurant Gaià i Jansà, agent de viatges jubilat i propietari de l'agència de viatges Jairo Grupo de Vilanova i la Geltrú, i ara accionistes i assessors de la nova empresa Ecological Online and Events, han coincidit amb l'objectiu comú de convertir-se en una font alternativa i formar part de l'engranatge de productes ecològics. Hem fet això també per ajudar el planeta, per una raó. El planeta cada vegada està més tocat, diguem aquesta paraula tocat. Però què passa? Que el planeta l'hem d'ajudar. I per això fent l'estudi, va ser el tema ecològic. I amb l'ecologia podem ajudar el planeta, almenys per deixar els nostres fills, els nostres nets i tot això, un planeta lliure i un planeta que puguin disfrutar. No com ara, que estem arribant a un moment que no és gaire agradable. De moment ja han fet contactes per poder oferir el seu projecte a Puigcerdà, Màlaga, la Costa Brava i fins i tot a Alemanya i a Itàlia.